És que me n'he adonat que estic millor sense ell, saps? No sé, quan he vist que em feia el peto, ho he tingut molt clar. És com si hagués fet un clic, ara mateix necessito una cosa que ell no em pot donar, no sé si m'explico. Sí, t'expliques i t'entenc perfectament. De fet, jo, no sé, estic passant un moment semblant. Vull dir que, no sé, les últimes relacions que he tingut no m'han aportat el que esperava i he decidit canviar, provar coses noves. Saps allò que diuen que si vols que tot es quedi igual has de canviar alguna cosa? Exacte, és que són tan dominants. Sempre has de fer el que volen i quan volen. Sí, són uns egoistes. Molt. Molt, com a mínim els que he conegut jo. No sé, són tan poc subtils. Crec que no es poden ficar a la pell d'una altra persona. Els hi falta empatia. Molta. I no t'escolten. No t'escolten, és com si els importés una merda el que els estiguessis dient. No sé, així és com molt complicat, no? Relacionar-se i parlar amb ells. Sí, molt, molt. Li he dit clarament al meu ex que no volia tornar amb ell. Que passo dels tios, Marina, és que passo dels tios, de veritat.